què tal? Anem a començar aquesta segona sessió del curs de creació d'un pla estratègic de comunicació online per a un establiment turístic. El que tens en pantalla és la metodologia que estem fent servir, la SOSTAC. Te'n recordes que ho vam veure en el vídeo anterior? Situation, Objective, Strategy, Tactics, Action and Control. I avui anem a fer la Strategy. I diràs, però si això és el vídeo 2 i vas aquí pel punt 3. Sí, correcte, perquè el punt 2 el veurem amb el punt 6. És més fàcil fixar uns objectius quan tens les mètriques davant i tens els indicadors clau davant. O sigui que a la part 2 l'explicaré quan veiem la part final. Passo directament a les estratègies, d'acord? Doncs vinga, anem a veure les estratègies que tractarem avui. Les estratègies online que hem de tractar, la primera és quin tipus de client volem. En el pla de situació, en l'anàlisi de situació, vam veure quins clients teníem. Aquí ja va de quins volem tenir i quines experiències volem que tinguin en el nostre establiment. La següent estratègia que haurem de mirar és en quina franja de preus ens situem. La següent serà com comercialitzem el nostre establiment. L'altra serà quin tipus de comunicació online volem fer i, en darrer lloc, com és la nostra marca, o sigui, com a internet tractarem tot el que és la nostra marca. Si et fixes, els 4 primers són les típiques, les 4 P's d'abans, el Product, Price, Placement, Promotion, però que avui en dia els fem orientats a client i s'han convertit en les 4 C's. La C de client, la C de cost, la C de comercialització i la C de comunicació. I aquí afegim llavors la marca, perquè internet també és una variable molt important i hem de tenir una estratègia de marca correcta. Anem a veure aquests 5 punts en aquest vídeo. Vinga, seguim endavant. El primer, l'estratègia aquesta de client. Quins segments tenim ara? I ho hem vist a l'anàlisi de situació, doncs anem a veure quins volem tenir. Però per això necessitem saber què els hi podem oferir. Amb el que ara tenim, doncs ens venen uns clients. Si volem canviar o volem créixer d'alguna altra manera, necessitem prendre decisions i per això hem de definir aquesta estratègia. Per definir aquesta estratègia hi ha una matriu, que és la que veus en pantalla, que es diu Ansoff Matrix, que és ideal per prendre decisions sobre com volem créixer. O sigui, aquí tenim en pantalla, tens 4 estratègies de creixement que t'ajudaran a veure per on has d'anar tirant. Analitzem-ho. El primer que veiem és l'estratègia de penetració de mercat. Aquesta és, amb els segments actuals i el producte turístic actual que tinc, miro a veure com puc aconseguir més gent com ella. O sigui, si ara ja tinc uns segments que dius, tinc famílies amb nens, doncs això vol dir que el producte que tens és adequat i si el segment que tens ja t'agrada, doncs l'únic que has de fer és buscar-ne més com ells. O sigui, sabent com són, mirant a quines webs estan, què busquen a internet, etc. I d'això se'n diu una estratègia de penetració de mercat. És una estratègia que no té riscos i que està bé. Llavors hi ha 2 estratègies un pelet més arriscades que pots fer però que també t'ajudaran a créixer. Una és l'estratègia de desenvolupament de producte i l'altra és la de desenvolupament de mercat. La de desenvolupament de producte és, amb els segments actuals que tinc, quin producte nou podria crear per tenir-ne encara més com ells. Seria, si ara ja et venen famílies amb nens, doncs potser anem a crear a la casa un parc infantil o tal, o anem a fer, comprar unes quantes gallinetes, uns quants porquets i tal, perquè vinguin més i sigui més atractiu per nens. Doncs això seria crear un producte nou per atraure més gent d'aquell segment. Se'n diu una estratègia de desenvolupament de producte. I és una bona estratègia per créixer. Hi ha una altra estratègia, que és la de desenvolupament de mercat. Tinc un producte que ja està bé actualment, però penso que aquest producte seria molt atractiu per un altre segment. Però aquest altre segment no hi ha manera que em vingui. Doncs què haig de fer sense tocar el producte perquè vingui? Haig de mirar a veure com ho puc enfocar, on els trobaré, o sigui, vaig a fer una estratègia per aconseguir aquell nou segment, però no toco el producte. Aquesta se'n diu estratègia de desenvolupament de mercat. I si toco el producte, o sigui, creo una cosa nova per atraure un segment nou, d'això se'n diu una estratègia de diversificació i aquesta és un pèl més arriscada. D'acord? Però aquí en pantalla pots veure les 4 estratègies de creixement en relació al tipus de client que tenim i el producte que oferim. Espero que això t'ajudi a prendre les decisions per com créixer. El que tens en pantalla, t'he posat aquí el lloc web d'Ara Lleida perquè vegis com es fa la segmentació, com a dintre el lloc web crees apartats per cada segment per convèncer-los que vinguin. En aquest cas, Lleida ha segmentat
per tipologia de client, o sigui, perquè és el que venen a fer quan venen a Lleida. Veus, doncs, turisme esportiu, rutes, cultura, gastronomia, etc. Aquest és un lloc web orientat a client i ben segmentat. Anem a l'estratègia de cost-benefici, el que abans es deia estratègia de preu. A internet és realment important, pensa que a internet la major part de decisions es prenen en funció del preu. Hi ha altres coses, però el preu és realment important, o sigui que has de mirar a veure què fas respecte al preu. El que tens en pantalla són 3 tipus de manera de fixar un preu. La primera és segons la competència, o sigui, jo fixo un preu i em miro els meus competidors quins preus tenen pel mateix que jo estic oferint. I decideixo si em poso igual, per sobre o per sota. I en funció d'això, llavors decideixo altres coses. Si dic que em poso per sobre, vol dir que jo estaré oferint el mateix més car, però això puc vendre igualment si aconsegueixo que els clients percebin que el que jo els estic donant té més valor. Aquesta seria una estratègia de prestigi, que es diu. Però també podria posar-me per sota i llavors veure que és una estratègia de promoció, que estic fent una altra cosa. Aquí decideix tu quina estratègia vols fer en aquest sentit. Hi ha una altra manera de fixar el preu que és segons el preu de cost, o sigui, miro exactament quins són els costos que tinc i amb això fixo el preu mínim que hauria de tenir. Llavors ja decideixo si em poso per sobre o si em poso per sota. Si em poso per sota aniré a pèrdues, però ho podia decidir fer en algun moment amb un pressupost que en comptes de dedicar-lo a màrqueting és un pressupost que dedico a pèrdues, però baixo el preu i així aconsegueixo aquell segment o aquella gent que ja miraré de poder-los desenvolupar com a clients des d'una altra banda. També pots fer-ho, això. I hi ha una tercera manera que és segons el que aguanta la demanda. O sigui, si dius, amb aquest preu vaig tenir clients, vaig a pujar una miqueta més, encara tens clients, correcte, vaig a pujar una miqueta més, encara tinc clients, correcte, fins que arriba un moment en què es frena. Llavors potser has de baixar una mica i quedar-te'n allà o quedar-te'n allà on tu creguis. Aquesta és una manera molt normal de fixar preus. Entre aquestes 3 que hi ha, decideix tu quin preu serà el teu. Però t'asseguro que a internet el preu influeix molt. Dèiem, l'estratègia de distribució. Aquí el que tens en pantalla t'he posat la cadena de valor turística, la llarga, i aquí has de decidir què fas. O sigui, si tu intentes anar directament a client a través del teu lloc web o pel que et dediques prefereixes anar a través de receptius, que són agències locals, o vas a través de touroperadors o hotes online, o vas a agències de viatges petites, o sigui, com ho faràs? I l'ideal és tenir una estratègia per cada segment de mercat. O sigui, de dir, mira, aquest segment l'atacaré per aquí, aquest altre segment faré jo directament això altre, per aquest altre segment em daré d'alta en aquesta web i en aquesta altra. D'acord? Has de prendre decisions respecte a això. Pren-les. Seguim. Les estratègies de comunicació. El que veus en pantalla són les 6 tècniques bàsiques de la comunicació. Això seria pregunta d'examen si estiguéssim a la universitat. Digue'm les 6 tècniques de comunicació del màrqueting. Però tranquil, que no hi ha examen. Anem a veure en pantalla com les apliquem a internet. L'equivalent a la venda personal és el lloc web. I seria per vendre, tindríem el lloc web. La publicitat a internet la fem o a les xarxes socials, o sigui, fent servir Facebook Ads o així, a portals de tercers, per exemple, estan a Top Rural, Escapada Rural o TripAdvisor i pagant extra, allò és publicitat, o també la podríem fer amb AdWords a Google, però la publicitat porta implícit que pago, no és una tècnica que sigui gratuïta, però és una tècnica que funciona molt bé. És la segona tècnica més bona per portar trànsit a un lloc web que hi ha a internet. La primera és el SEO, el posicionament natural, la segona és la publicitat. I ara t'està preguntant, i les xarxes socials? Les xarxes socials també, però no van tant... Per portar trànsit al lloc web no són el millor del món. Si et mires bé el teu Google Analytics ho veuràs, que qui t'està portant trànsit és més Google que no pas Facebook, per exemple. No vol dir que no t'emporti, només dic que no t'emporta tant com t'emporta Google. Però bé, això seria la publicitat. I les relacions públiques és el que t'estava dient de les xarxes socials. El que fas a les xarxes socials són relacions públiques. També fer un esdeveniment és relacions públiques. També fer que influencers parlin de tu i així, això també seria relacions públiques. Doncs pensa com les faràs a internet, què faràs a nivell de relacions públiques. Una altra tècnica són les promocions de ventes. Les promocions de ventes és, per exemple, dir si contractes abans del dia tal tens un 30% de descompte,
o si contractes abans del dia tal tens un 2 per 1. Les promocions són per forçar el client a que acabi comprant. O sigui, el client ja ens coneix la marca, coneix el producte, ho coneix tot, però li falta l'empanteta final. L'empanteta final és una promoció. Però les promocions caduquen en el temps. No serveix tenir una promoció fixa sempre al lloc web. Les hauries d'anar canviant, d'acord? Doncs pensa quina promoció tindràs i cada quan la canviaràs i què hi posaràs. Seguim. L'esponsorització del mecenatge. Això és una mica més complicat ja per un establiment turístic, però és una mica el que fa, jo què sé, doncs Rakuten amb el Barça. A qui podries sponsoritzar tu? No sé, pensa alguna cosa, igual hi ha algun blog que pots sponsoritzar, o hi ha algun influencer que pots sponsoritzar, o tu pots intentar fer alguna cosa així on t'esponsoritzes a tu mateix i et converteixes tu en influencer, no sé. Això és sponsorització, val? I el màrqueting directe, quan apliquem a internet, és l'email marketing, o sigui, enviar missatges, tenir una newsletter i un butlletí, i avui en dia també és el WhatsApp marketing, o sigui, enviar missatges o donar el servei d'atenció al client doncs, també a través de WhatsApp, tenir una llista de difusió, no un grup, amb clients no tindríem un grup de clients, tindríem una llista de difusió. Si vas a crear grup, al costat de crear grup diu crear difusió, nova difusió, doncs això és l'equivalent 3.0 a l'email marketing, doncs això és màrqueting directe. Què faràs? Aquí ara hauries de parar el vídeo, agafar-te aquestes 6 tècniques i escriure una mica què faràs amb cada una d'elles. Escriure-ho llarg ho farem en el pla d'acció, que dintre del SOSTAC és la A d'Action. Ara només penso una mica què faràs en respecte a aquestes tècniques i quines faràs servir. I passem a l'última, que internet és la marca. La marca és molt important i jo el que em trobo quan reviso llocs web, sobretot llocs web de coses més així, de turisme rural o de càmpings així, és que les coses no es fan de forma professional. O sigui, em miro els logos i es veu que l'ha fet el teu fill. Em miro els colors i són de daltònic, sense que sigui res dolent per un daltònic. Però vull dir, no està ben fet, es nota molt que no ho ha fet un professional. La marca és molt important. Ser consistent amb la marca i que la marca transmeti alguna cosa és important. O sigui que, sisplau, contracta un professional que et doni una vista així per sobre de què has de fer amb la marca. La que t'he posat en pantalla és la meva. Era més fàcil ensenyar-te la meva que buscar-ne alguna per aquí. Fixa-t'hi, aquest és el meu logo, amb una font que jo he triat que evoca les fonts antigues. Per què és una font així antiga? Perquè fa molts anys que em dedico a això, vaig començar a programar en codi i tal, i per això també he posat les meves inicials d'MP, així com si fos una etiqueta HTML, o sigui, això té alguna cosa a veure. No ho he dissenyat jo, jo he explicat qui soc, què faig, què vull fer i tal, a un dissenyador professional, i ell ha acabat creant aquesta marca. També m'ha dit, mira, el teu lloc web hauria de jugar amb tots aquests colors i el tipus de foto que hauries de penjar és aquest tipus de foto d'aquí. Avui vaig vestida així, a més, i vaig ser... No és el mateix pentinat exactament, perquè aquí el portava... Aquestes fotos són del mes d'agost, però intento ser consistent amb la marca. És que em falta l'orquídia, ara no en tinc cap aquí, perquè estem al febrer i no les tinc florides. Calla, sí que en tinc una de florida. Mira, veus? Sí que en tinc una de florida. Hauria d'estar aquí amb l'orquídia al costat. No estic, però és igual. Però si entres al meu lloc web, entres al meu Instagram, entres al meu Facebook, veuràs que les coses són consistents. No és allà un conjunt de coses publicades, ni ara uns colors per aquí, uns colors per allà. Hi ha una estratègia de marca al darrere, que no només és en la part visual de la marca, sinó que és en moltes altres coses. Si entres al lloc web, veuràs qui són els 2 segments de mercat als que em dirigeixo, veuràs quina és la meva proposta de valor, o sigui, tota una sèrie de coses que formen part d'una estratègia. Fes-ho amb el teu lloc web també, tingues una estratègia de marca clara. D'acord? Bé, amb aquestes 5 coses que hem tractat, les antigues 4 P's, que ara són les 4 C's i la marca, amb això tindries ja definida l'estratègia. O sigui que parem aquí aquesta sessió, defineix bé les 5 estratègies i ens veiem al proper vídeo. Adéu, que vagi bé!